Històries de por, llegendes de monstres i bruixes, animals ferotges, s'amaguen i estan ahí. Ja és de nit, me'n vaig al llit i tot és fosc. Tinc molta por. Donyets vindran i l'home del sac. Bruixes i moixols, el botoni dona por. La ciutat tremola quan la tarasca s'apropa. Rodem Històries de por al Museu és un projecte enmarcat en la campanya Espanta la por, llançada per el Centre de Documentació i Biblioteca del Museu Valencià d'Etnologia. El Museu Comarcal de l'Horta Sud s'ha sumat a aquesta experiència amb aquesta activitat. L'activitat comença amb una visita per conèixer els monstres valencians. Després els participants escriuen guions basats en les històries que hem contat durant la visita sobre aquests monstres i finalment es posen en la pell dels actors i roden històries de por basades en aquestes històries i monstres que hem pogut conèixer al llarg de l'activitat. Per a aquesta activitat contem amb la valuosa col·laboració de Nautilus Audiovisual, que porten tota la part tècnica y de adaptación de la didáctica específica de la actividad. Pues a mí me ha encantado. ¿Sí? ¿Has disfrutado? Sí, muy divertido. 1, 2, acción. Ay, chiqueta megua. Quin sopar, Espanta la por! Acción. Ja és de nit, me'n vaig al llit. Tot és fosc, tinc